Deia que abans d'entrar a explicar allò que se m'ha demanat, que és dels treballadors i les treballadores de la Unió Europea, volia fer dues consideracions. La primera, que considero que és fàcil i agraït venir aquí a Sabadell a parlar dels drets dels treballadors i les treballadores, i dic que és fàcil aquí a Sabadell perquè, evidentment, si hi ha una ciutat al país on sempre podem fixar un fil conductor, ja sigui el fil roig i negre o el fil roig de la classe treballadora, aquesta ciutat és Sabadell. Suposo que ara tothom està pensant que parlaré de Teresa Claramunt i, evidentment, ja l'ha volgut citar, però no vull parlar únicament de Teresa Claramunt, sinó d'aquells i aquelles que van continuar lluitant sempre, que és una cosa que ja sabeu que m'agrada molt fer. I entre aquells i aquelles que van voler lluitar sempre, l'any vinent farà 40 anys de la vaga del 76 a Sabadell, d'allò que va significar la vaga del 76, que és una expressió de lluita de classes i de lluita obrera màxima, i en el record, sobretot vull tenir, podria citar molts companys i companyes, els companys i les companyes que organitzativament van formar part de l'organització d'Esquerra Comunista. Aquesta setmana, o fa 2 setmanes, l'Abel Caldera ens regalava un meravellós article on parlava del seu dirigent, que com tants altres que ens han passat, doncs es va passar a l'enemic, però jo vull recordar sobretot aquells i aquelles que de l'organització d'Esquerra Comunista i fonamentalment aquí al Vallès i a Sabadell mai es van passar. I mai es van passar i després ens van permetre durant els anys 80 i 90 que el sindicalisme combatiu del Vallès romangués, entre altres coses, perquè ells no van decidir com el seu màxim dirigent passar-se a l'enemic, sinó continuant lluitant i combatint per un sindicalisme combatiu i revolucionari. I volia tenir el segon agraïment, evidentment, de la invitació que em fa Endavant, perquè també és molt senzill per mi venir a parlar amb unes jornades de formació d'Endavant, entre altres coses perquè em puc expressar en el nostre llenguatge. I ara no estic parlant d'idioma. Si parlés d'idioma podria parlar del català, del nostre, o de l'idioma dels meus pares, del castellà. Estic parlant de llenguatge i, per tant, estic parlant de codi lingüístic. I, evidentment, per mi és molt senzill venir amb una jornada de formació preparada per una organització que es reclama obertament i que, a més, forma part del seu ADN com a socialista. No avui, que potser és molt més senzill, sinó durant els darrers anys, que era força molt més complicat. I prenent com a fil aquesta qüestió, el fet de, d'una manera molt clara, identificar-se com a socialista, volia fer referència, abans de desenvolupar allò que em correspondrà, l'important que és que el marxisme, com a tota, o com a teoria crítica, en els seus anàlisis tingui 2 elements fonamentals. El primer, la perspectiva de classe. Difícilment podem debatre, difícilment podem discutir, informar-nos, si ens considerem socialistes i no tenim una perspectiva de classe. Però, en segon lloc, també hem de fer un exercici sa per construir des de la sospita, des del posar en dubte, des d'impugnar, desmuntar o, finalment, com a element determinant, demolir tot dogma legitimant dels nostres oponents. I, evidentment, quan estic parlant dels nostres oponents, estic parlant per una banda de la dreta, però estic parlant també de la socialdemocràcia. Si no som capaços i capaces de construir des d'un punt de vista teòric per poder combatre ideològicament a la socialdemocràcia en tots els àmbits que ens trobem amb els mateixos i les mateixes, tindrem moltes dificultats per arribar als objectius polítics. I en aquest sentit, penso que forma part de la primera part de la meva explicació que anem a veure si realment ha existit o existeix una Europa social. Per cert, jo moltes vegades diré Europa, però no confonem perquè ells quan diuen Europa no estan dient Europa, estan dient Unió Europea. Per tant, diferencien aquesta qüestió. Una cosa és Europa i una altra cosa és la Unió Europea. Deia que considero com a fonamental que tractem de veure si realment ha existit o no ha existit allò que ells anomenen una Europa social. I abans d'entrar en el tema de l'Europa social, el que hem de tenir molt clar és quina és la naturalesa de classe i la pròpia naturalesa en quant a la seva constitució de la Unió Europea. Per què va néixer la Unió Europea? És realment, com ens venen sempre, un espai de drets i llibertats? Doncs el primer que hem de tenir molt clar, la Unió Europea es construeix no com un espai de drets i llibertats, sinó simplement com un espai per no limitar la mobilitat de capitals. Aquest és l'element constitutiu i essencial fins al dia d'avui de la Unió Europea. Un espai econòmic i polític on no ens pugui limitar
la mobilitat dels capitals. I dintre d'aquest element determinant de no limitar la mobilitat de capitals, el que hem de tenir molt clar és que això, i crec que potser ens fa alguna referència després el Pau, va determinar d'una manera molt clara model econòmic i model productiu. I en quant a model econòmic i model productiu, el que va suposar i està suposant és la justa posició de països desiguals amb una especialització productiva regressiva. Ho explico d'una manera molt senzilla. El que es va generar com a model productiu és l'existència, per una banda, del que ells anomenen la perifèria, fonamentalment i històricament el sud d'Europa, i per la perifèria el que volien era mà d'obra barata i especialització sobre determinats sectors productius, enfront amb una Europa en la centralitat, Alemanya, França i Anglaterra, no Gran Bretanya, fonamentalment Anglaterra, amb alguns països del nord d'Europa on hi hauria una especialització tècnica, per tant, valor afegit en la producció. I així és com han anat configurant l'Europa o la Unió Europea des d'un punt de vista productiu. Això quina plasmació ha tingut en el conjunt dels països catalans? Doncs si anem a observar quin és el model productiu que ens han imposat als països catalans, veurem per una part que el que s'ha exigit és monocultiu en base a 4 activitats essencialment: el turisme, la construcció, l'agroalimentària i la indústria de l'automòbil. Si deixem a banda la indústria de l'automòbil i l'agroalimentària, el que trobem evidentment és que el turisme i la construcció són la màxima expressió de la precarietat laboral i de la mà d'obra barata. Ni tan sols en els moments de creixement econòmic, que se'ns va voler fer creure que es guanyaven molts calés a la construcció, això era una realitat. Hi havia uns nivells d'explotació de la mà d'obra salvatge. I al final, aquests 4 elements són els que han acabat determinant la nostra economia. Això no forma part de l'atzar, no és decisió de cap sobirania, sinó que és la imposició que les institucions de la Unió Europea van fer pel sud d'Europa i en concret pel conjunt dels països catalans. Encara així, crec que fora bo també que tinguéssim clar, sobretot pel debat que de vegades se'n dona amb sectors de la socialdemocràcia, en relació a sobre si la Unió Europea ha jugat en algun moment un paper progressista en relació als drets dels treballadors i de les treballadores. I hem de reconèixer, i fora bo a més que tinguéssim molt clar quan reconeixem les coses del per què, que va haver una etapa que va ser fonamentalment durant els anys 70 i 80, on les institucions de la Unió Europea, a través de directives i reglaments, que és la forma de creació normativa normal, habitual de la Unió Europea, va reconèixer tota una sèrie de drets dels treballadors i les treballadores. Però el que és més important és que com socialistes tinguem clar a què responia aquest reconeixement de drets. I aquest reconeixement de drets, en primer lloc, responia a la necessitat de que les diferents burgesies tinguessin unes regles de joc comunes en relació a les seves empreses. No volien entrar a competir entre elles baixant uns determinats topalls i, per tant, això passava per reconèixer alguns drets. I, per una altra banda, també respon al que s'anomena el gran contracte social de postguerra mundial, de post-segona guerra mundial o post-transició en el cas de l'estat espanyol, que és molt senzill. Les direccions, i ho torno a dir, les direccions dels partits comunistes i les direccions del moviment sindical donaven pau social a canvi de reconeixement de determinats drets. I és en aquest context on es van reconèixer bona part dels drets laborals que tenen origen en l'europeu, que no formaven en cap cas d'un originari, sinó que el que feien era posar en comú les diferents normatives que existien en els estats membres. Amb això podem parlar, doncs, de l'existència d'una Europa social? Doncs la resposta ha de ser molt contundent i hem de dir no. El que es va fer va ser una harmonització i, en segon lloc, allò que és l'essencialitat dels drets laborals no s'ha reconegut mai en l'espai de la Unió Europea. Faré referència a 3 drets que són fonamentals. El primer dels mateixos, el dret de vaga. Qualsevol d'aquells que sempre s'omple la boca de parlar de l'Europa social, que ens digui on està el dret de vaga reconegut a algun tractat de la Unió Europea. A cap. A cap. En segon lloc, el dret a la llibertat sindical. No hi ha cap normativa de la Unió Europea que faci un desenvolupament del dret de la llibertat sindical. I en tercer lloc, i com una qüestió fonamental, la fixació del salari mínim interprofessional. No trobem, ni ha,
cap regulació en la Unió Europea que fixi un salari mínim interprofessional. Si no tenim cap d'aquests tres elements, no és possible parlar d'una Europa social o d'un caràcter garantista, tuitiu o progressista de les institucions de la Unió Europea. Si tinguéssim algun dubte sobre que el que va fer la Unió Europea va ser simplement harmonitzar normativa, i fins i tot en aquest punt veiéssim que potser sí que va tenir un cert paper progressista, hem d'abundar i aprofundir en l'anàlisi del que ha passat després dels anys 70, 80 i sobretot a partir de finals dels 90. I amb el que ens trobem a partir dels anys 90 ja no és ni tan sols que es continua amb aquesta dinàmica d'harmonitzar drets, sinó que ens trobem amb una clara postura de les institucions de la Unió Europea que ja no construeixen drets, sinó que l'únic que volen és laminar drets, retallar drets al conjunt dels treballadors i de les treballadores. I en aquest element de retallar drets o amb aquesta construcció de retallada de drets s'ha fet fonamentalment en tres àmbits. I els tres àmbits que s'ha fet són, per una part, a través de construccions teòriques. No us preocupeu que ara les exposaré amb un cert determinament, amb un cert deteniment. En segon lloc, també a través de directives de la Unió Europea, on hi ha una retallada de drets. I en tercer lloc, a través de la jurisprudència de les sentències del Tribunal de Justícia de la Unió Europea. En primer lloc, en això que ha estat la teorització de la retallada de drets a través de les institucions de la Unió Europea. A finals dels 90 i principis del mil·lenni se'n va començar a parlar del llibre verd del dret del treball i després d'un concepte molt enganyós, que és una absoluta enganyifa, que és el concepte de la flexiseguretat. Realment, si voleu saber el que significa, no és flexiseguretat, sinó és flexiprecarietat. Però com ho anuncien i com defensen des de les institucions de la Unió Europea aquest concepte de flexiseguretat? Doncs ens parlen de que suposadament hi ha una realitat per la qual volen garantir una determinada seguretat pels treballadors i treballadores. Si anem a aprofundir quina és la seguretat que volen garantir, realment l'únic que reconeixen és que ha d'haver-hi algunes prestacions de desocupació, res més. Però per una altra banda, quan ens parlen de flexibilitat, ens dibuixen tot un escenari irreal. Ens dibuixen un escenari on suposadament el 50% dels treballadors i treballadores de la Unió Europea tenen unes situacions privilegiades, segons ells i elles, i el 50% dels treballadors i treballadores de la Unió Europea tenen unes condicions laborals una mica precàries. Llavors, evidentment, aquest no és l'escenari real. No tenim amb un 50%, ni teníem, quan es va teoritzar això, de treballadors i treballadores amb situacions privilegiades, sinó que teníem uns petits sectors que havien guanyat condicions dignes i una majoria de treballadors i treballadores amb precarietat absoluta. I per què en fan aquesta construcció? Perquè el que volen expressament és una altra cosa, que és anar novament a harmonitzar per la baixa, que és amb aquest escenari en el que situen amb un grup de treballadors i treballadores en condicions suposadament privilegiades i un altre grup de treballadors i treballadores en condicions, segons ells, alguns precàries, el que volen és igualar a la baixa. I en aquest discurs, o el que va aparèixer simplement en l'inici com a teorització, al final, durant els darrers anys, s'ha convertit en l'embolcall a través del qual s'ha construït des d'un punt de vista teòric les contrarreformes laborals a l'estat espanyol, a l'estat francès i a Itàlia. Si algú llegeix aquelles teoritzacions i mira com es justifiquen els preàmbuls d'aquestes tres contrarreformes laborals, veurà que és un trasllat mecànic absolut. Com construeixen aquest paradigma de noves relacions laborals? Doncs ho construeixen d'una manera molt senzilla. Per ells, allò que pels i les que estem aquí són drets laborals, conquestes històriques del moviment obrer i sindical, per ells són una mercaderia més. No és cap altra cosa més. Una simple mercaderia. I com a mercaderia es compra i es ven, i com a mercaderia el que volen és, en primer lloc, comprar la força de treball molt barata, amb baix cost. I en aquesta construcció de comprar la força de treball amb baix cost, el que estan buscant és contractes precaris per una banda i inaplicació de convenis col·lectius per una altra. Això sona, això és directament la contrarreforma laboral en l'estat espanyol. En segon lloc, el que volen també és que la naturalesa de la mercaderia, de les nostres condicions de treball, es pugui modificar amb baix cost.
amb molt baix cost. I per tant el que busquen és que les modificacions de condicions es puguin fer fàcilment i sense cap cost. I en tercer lloc el que volen és que eliminar la mercaderia, és a dir, acabar amb els nostres contractes laborals, tingui molt baix cost o no tingui cap cost. I en el cap cost el que construeixen fonamentalment és contractes temporals que no tenen indemnització o fórmules contractuals amb indemnització molt baixa o la regulació de l'acomiadament perquè sigui amb indemnització mínima de 20 dies per any. Per tant, si aneu a veure aquesta construcció, trobareu que la venda, la compra i l'extinció de la mercaderia o la seva modificació al final ho traslladen al conjunt de contrarreformes laborals. Aquesta és la construcció des d'un punt de vista teòric que se'ns ha fet des de les institucions de la Unió Europea. Però hem de parlar també que per primera vegada ja no únicament s'ha fet des d'un punt de vista teòric una construcció, sinó que s'ha fet també des d'un punt de vista pràctic i amb normativa vinculant. I hauríem de referir-nos a directives i en quant a les directives hem de parlar d'aquelles que s'han intentat i no s'han acabat aprovant amb la seva forma inicial, per una banda, i aquelles que ja s'han aprovat i són vigents. De les no aprovades, en la seva forma originària, hauríem de parlar de la directiva Bolkestein, no referir a la mateixa perquè després la Isabel també ens parlarà del TTIP i per tant alguna cosa ens explicarà, i del que recordareu va ser la directiva de les 65 hores i per tant de la voluntat fins i tot de que poguessin treballar 65 hores a la setmana. Això, com es va presentar justament abans de la crisi, i és únicament per això, no es va acabar aprovant, però serà les següents directives que ens voldran aprovar en la propera etapa. Sí que hem de parlar ja de que són directives aprovades i, per tant, normativa de directa aplicació a l'estat espanyol, a l'estat francès o a qualsevol estat membre de la Unió Europea, del que es va anomenar la directiva del no retorn. La directiva del no retorn el que significa és que a qualsevol company i companya que exerceix un dret, que és el dret a migrar, i a més, curiosament, és un dret que reconeixen bona part d'estats d'Amèrica, sobretot del sud d'Amèrica, però no pas el d'Europa, doncs per no tenir un requisit administratiu, com és el permís de treball o el permís de residència, se'l pot, i ho diré d'una manera molt clara, segrestar durant 18 mesos en un centre d'internament. I per una altra banda, que aquesta decisió de segrestar-lo en un centre d'internament no tingui ni tan sols com a origen una decisió judicial, sinó una decisió administrativa. Si algú pensa per què em parlo d'això en una exposició sobre el dret dels treballadors i les treballadores, doncs és molt clar. Això, en el terreny de la pràctica, únicament se li aplica als treballadors i a les treballadores. Perquè per aquells i aquelles que tenen una determinada qualificació professional o que tenen unes retribucions altes i poden demostrar que venen a la Unió Europea amb 30.000 euros a la butxaca, hi ha el que s'anomena la targeta blava, que els permet ràpidament ingressar a la Unió Europea, desplaçar-se per la Unió Europea i, per tant, el que s'està construint amb la directiva de no retorn és una actuació clarament classista per la qual amb uns, els treballadors i les treballadores, se'ls hi pot segrestar i amb d'altres, el que no tenen aquesta condició, poden romandre a la Unió Europea amb tota facilitat. També una altra directiva, que no se'n va parlar gaire però ja és vigent, la directiva de les CTTs. Les CTTs, a bona part dels estats de la Unió Europea, doncs fins fa 20 anys eren un delicte penal, i ho estic dient bé, la compra i venda de mà d'obra era un delicte penal fins al 95, fins i tot abans de la llei de la TTS a l'estat espanyol i estava al Codi Penal com a prestamisme de mà d'obra i era un delicte penal, doncs ara ha passat a ser una activitat que no es pot limitar. I des de la directiva de les CTTs de la Unió Europea el que s'imposa és que ni tan sols la negociació col·lectiva pugui limitar les CTTs. Hi ha dues úniques excepcions, però fora d'aquestes excepcions, la realitat concreta el que determina és que les ETTs puguin actuar en tots els àmbits de l'economia. Donant un altre salt, i si hem vist per una banda la teorització que ens fa la Unió Europea, per una altra banda directives que tenen una certa influència en la normativa laboral, hem de parlar d'un tercer escenari on també ja s'ha optat per anar a retallar els drets dels treballadors i les treballadores. I aquest escenari és les sentències del Tribunal de Justícia de la Unió Europea. Si algú es dedica a llegir als mitjans de comunicació o d'analitzar els mitjans de comunicació quin trasllat ens donen de les sentències del Tribunal de Justícia de la Unió Europea, gairebé sempre semblaria que les resolucions judicials que ens arriben són de caràcter progressista, que si acaben amb la normativa de les hipoteques, de que si se'ns permet fins i tot desenvolupar el principi d'igualtat, doncs en el terreny concret el que ens trobem és que això és la minoria de les sentències
del Tribunal de Justícia Europea i que en la realitat el que ens trobem és que la majoria tenen un caràcter purament reaccionari. Suposo que ningú, pel fet que el Tribunal Constitucional espanyol de tant en tant tingui alguna sentència progressista, li donaria un tarannà progressista a l'estat espanyol. En això coincidim, per tant que ningú, pel fet que de tant en tant hi hagi una resolució progressista del Tribunal de Justícia de la Unió Europea, li vulgui donar un caràcter progressista al conjunt de la Unió Europea. Dos o tres referències de jurisprudències perquè pugueu analitzar i veure com s'està desenvolupant aquestes retallades des d'un punt de vista social o del treball. El que es coneix com a sentència Laval. Us explico el supòsit sense cap aprofundiment, però perquè veieu la seva efectivitat. Laval era una realitat pel qual treballadors desplaçats de Letònia a Suècia es troben amb el suport d'un sindicat suec que l'únic que fa és intentar la negociació de salaris mínims. I el que diu aquesta sentència és que aquesta actuació sindical és il·legal, perquè si els treballadors venen de Letònia ja està bé que els hi paguin amb salaris de Letònia. Ja us podeu imaginar la realitat que suposa cobrar a Suècia amb salaris de Letònia. En un sentit molt similar, sentència Viking Lines. Això és l'acció d'un sindicat internacional de mariners que es troba de sobte que a Finlàndia li han donat bandera d'Estònia amb un vaixell i per tant el que ells el que demanen és que això cessi, que si aquell vaixell està treballant a Finlàndia i la seva activitat central és a Finlàndia, doncs tingui bandera de Finlàndia i s'apliqui la normativa de Finlàndia. Doncs el Tribunal de Justícia Europea el que ha declarat és que aquesta acció sindical és il·legal i que forma part del lliure desplaçament donar-li la bandera que es consideri sempre que sigui d'un país de la Unió Europea. I la tercera sentència segurament molt més gravosa, sentència Raffer. Sentència Raffer el que ve a significar és una realitat per la qual l'estat de Baixa Saxònia té una contracta pública, allò que no s'hauria de treure mai, perquè si és públic s'hauria de gestionar públicament, i la contracta pública, que és per fer una determinada construcció, marca que com a cost mínim ha de ser el conveni col·lectiu que s'apliqui a la construcció a Baixa Saxònia. Suposo que fins aquí tots i totes ho veiem com a normal. Com algú ha d'anar a quedar-se amb una activitat, amb una construcció, pagant menys que el salari mínim de Baixa Saxònia. Doncs una empresa de Polònia demanda judicialment i diu que ells no aplicaran el conveni col·lectiu de la construcció a Baixa Saxònia encara que vagin a treballar a Alemanya, sinó que aplicaran les condicions laborals de Polònia. I el que ens diu el Tribunal de Justícia Europea és que, evidentment, tenen raó, que si ells s'han de desplaçar a Alemanya a treballar amb els seus propis treballadors, els hi poden treballar amb les condicions o els hi poden pagar amb les condicions laborals de Polònia i en cap cas les de Baixa Saxònia o les que determina el conveni col·lectiu de la construcció. Si veieu aquests tres elements d'aquestes sentències, evidentment el que és un atac a la negociació col·lectiva, un atac a la llibertat sindical i un atac, evidentment, a les condicions laborals. I aquesta és la tendència de bona part de les sentències que ens estan arribant del Tribunal de Justícia de la Unió Europea i que el que volen fer és, des de dalt i de la manera més difícil d'atacar, no reconèixer els drets que tantes dècades ens havien costat conquerir al conjunt del moviment obrer i al conjunt de la classe treballadora. Si això passava abans de l'inici de la crisi, ara ja tenim un altre escenari i hem de parlar que les institucions europees, amb l'excusa de la crisi, han aprofundit molt més encara en l'atac als drets dels treballadors i les treballadores. Primer de tot, hauríem de parlar del que significa, em referiré simplement, al pacte de l'euro del març de 2011, que és un atac directe al creixement salarial a la negociació col·lectiva. En segon lloc, hauríem de parlar del mecanisme europeu d'estabilitat. És possible que potser el Pau ens vulgui fer alguna referència, però jo us ho explicaré d'una manera molt simple. Aquest mecanisme europeu d'estabilitat el que significa és únicament et dono crèdit si fas ajustos de caràcter macroeconòmic, per tant, retallades socials. I així és com està funcionant la Unió Europea. I en tercer lloc, i aquí sí que faré un cert deteniment i aprofundiment, el que és la política més salvatge d'austericidis de la Unió Europea és l'exigència del pagament del deute o del mal anomenat deute públic com a prioritari. Això el que significa és un atac salvatge al salari indirecte del conjunt de la classe treballadora. I em refereixo. La classe treballadora té tres tipus de salaris. Té allò que veiem d'una manera molt clara com a salari directe, que és què ens paguen les empreses per la nostra feina. Es queden la plusvàlua
per tant no ens paguen tota la nostra feina i ens paguen uns salaris, és el salari directe. Després hem de parlar també del salari diferit. Quan tanca una empresa i cobrem indemnització de l'empresa o ho acabem cobrant del fons de garantia salarial, evidentment, o acabem cobrant una pensió en el futur, això és salari diferit, perquè no neix del no-res, no neix de les empreses, de l'Estat, sinó que neix de la nostra força de treball. Però també hem de parlar d'un altre salari, que és el salari indirecte, que és aquell que rebem a través dels serveis públics. L'ensenyament, la sanitat i els serveis socials no s'alimenten des d'un punt de vista econòmic del no-res. La riquesa no surt sense més de l'Estat, surt de l'aportació que fem a través de la nostra força de treball del conjunt dels treballadors i les treballadores, i això, afegit al gravamen que tenim dels impostos, hi ha empreses, empresaris que no paguen impostos, però els treballadors i les treballadores sempre paguen impostos directes i indirectes. Doncs és el que nodreix els serveis públics. Si ara, des de les institucions de la Unió Europea, s'obliga com a qüestió prioritària a pagar el deute públic, això el que actua és contra els serveis públics, que s'aniran privatitzant, que s'aniran atacant, que ens deixaran fins i tot amb els serveis públics o sense serveis públics que tinguin un caràcter de gratuïts i universals, i per tant també estem perdent el nostre salari indirecte. I ens trobem en una nova realitat en la qual ens fa empobrir molt més, perquè si hem d'anar a aquells serveis pagant, les nostres retribucions estan perdent pes i ens obliguen, evidentment, a tenir pitjors serveis i buscar d'altres alternatives. Això vindria a ser aproximadament l'anàlisi, molt aproximatiu, del que ha significat les institucions de la Unió Europea en els darrers anys en relació als drets dels treballadors i les treballadores. És cert que bona part dels drets dels treballadors i treballadores se situen a nivell dels estats membres, però fora bo també que tinguéssim molt clar, amb aquestes tres simples notes que he explicat, la influència que ha tingut la política de la Unió Europea sobre les polítiques laborals. Ho dic perquè moltes vegades hi ha fins i tot que parla que això no guarda relació. I a mi se'm posaven els pèls de punta l'any passat, coincidint amb les eleccions europees, quan hi havia qui deia que a la Unió Europea no es decideix res i, per exemple, que deien des dels treballadors i les treballadores no guarden cap relació amb el que pugui o no pugui fer la Unió Europea. Això, evidentment, és un profund error teòric o, per una altra banda, evidentment, és una opció ideològica equivocada. Per tant, també tinguem clar l'efecte que pot tenir la Unió Europea sobre els drets dels treballadors i les treballadores. Segona part, se'ns demanava en aquesta jornada de formació que no fos únicament de formació, sinó que fos també de reflexió i debat. I jo vull traslladar algunes qüestions per la reflexió i el debat, i ho vull dir amb tota la humilitat del món i amb tot el respecte i no venint a donar lliçons a ningú. Però sí que crec que també que com a revolucionaris i com a revolucionàries ens hem de dir les coses, hem de compartir i hem de debatre. I en aquest debat jo crec que hi ha algunes coses que s'han de posar damunt de la taula. Primer, dels dos elements que se'n demanaven. Unió Europea. És necessari programes sobre la Unió Europea. I és necessari que entre les consignes essencials sobre la Unió Europea diguem d'una manera molt clara que únicament es pot sortir de la crisi si trenquem amb la Unió Europea. Únicament amb ruptura amb la Unió Europea hi ha possibilitat de sortir de la crisi. I a la vegada això ho hem de lligar amb un clar programa de caràcter anticapitalista. No val la consigna de reformar la Unió Europea, perquè és una institució obertament reaccionària i amb un únic model, que és el capitalista, però a la vegada també hem de tenir molt clar que hem de lligar aquestes dues coses, ruptura amb la Unió Europea i programa anticapitalista. En segon lloc, hem de fer crítica o entrocrítica de vegades com tractem el tema de la Unió Europea. Hi ha hagut una certa por entre companys i companyes de viatge que quan parlem de la Unió Europea ens diuen no diguem lo de la ruptura amb la Unió Europea, no diguem lo de la sortida de la Unió Europea. Si no diem això, estem enganyant a la gent, perquè no hi ha cap possibilitat de construir socialisme, ni d'acabar amb el capitalisme, ni d'acabar amb l'austericidi si no es surt de la Unió Europea. I per últim, també és molt important que lliguem la consigna de ruptura amb la Unió Europea a la necessitat de lligar-ho amb el programa d'alliberament nacional. El plantejar que hi ha independència nacional dintre de la Unió Europea és una utopia reaccionària. Això no és possible. És autoenganyar-nos i és amagar el programa. Segona part, se'n demana també
que parli sobre classes treballadores. Doncs mireu, no em donarà temps, però sobre classes treballadores hem de fer un anàlisi molt profund. Primer, un anàlisi de la seva situació i de discussió sobre el paper revolucionari de la classe treballadora. Si no aprofundim sobre lo diferent, sobre lo complexa i sobre lo dialèctica que és la construcció i deconstrucció de la classe treballadora, no arribarem enlloc. En segon lloc, també hem de fer un programa per les mateixes i en el tercer un full de ruta per intervenció al moviment obrer. Faig 4 cèntims d'anàlisis, no em donarà temps, però d'una manera molt clara crec que és molt important que quan anem a la discussió amb determinats companys i companyes no se invisualitzi la classe treballadora. Jo puc suportar que els pares i les mares o el meu pare o la meva mare l'hagin explotat tota la vida. Ho puc explotar, és la pròpia naturalesa del capitalisme. Però el que no puc suportar és que amb determinats companys i companyes de viatge se'ns vulgui invisibilitzar. És a dir, que quan anem a discutir si posem en un document classe treballadora se'ns negui permanentment el dret a expressar que hi ha un conflicte de classe. Amb això no dic que a cada pàrraf, que a cada línia fem referència ni a proletariat, ni a classe treballadora, però sí dic que és essencial que a cadascun dels documents i discussions ens puguem referir d'una manera autònoma a classe treballadora, perquè si no, no serveix aquella argumentació de és que això únicament representa amb una part de la societat, perquè si no posem classe treballadora el que estem fent és negar la representació de la majoria de la societat. Per tant, important en la discussió i en el debat. Segon element també, crec que caiem moltes vegades en una confusió ideològica, i ho assumeixo també com a part del meu problema, entre 3 coses que no són coincidents. Una cosa és consciència de classe, una altra cosa és consciència política i una altra cosa és consciència revolucionària. Però són 3 coses completament diferents. Consciència de classe, consciència política i consciència revolucionària. I per tant, o aprofundim el que és consciència de classe i composició de classe, aprofundim en què és consciència política i aprofundim en què és consciència revolucionària, o tampoc no serem capaços i capaces d'anar a encertar en un programa adequat. I sobretot també el que hem d'analitzar és com es transforma. La classe treballadora no és un element estanc, acabat i permanent, és molt més complexa. Ara hauria d'anar acabant. I em vull referir també a 2 coses, sense ficar el dit a l'ull. Magnífic el treball que s'han fet des de les institucions. I no ho dic perquè estigui l'Isabel aquí, perquè ho dic quan no està, sobretot. Però mireu, si algú mira el programa de la CUP del 2012 trobarà 26 pàgines, en cap referència a classe treballadora i únicament 4 referències a classes populars. Però no és un tema tampoc quantitatiu, és un tema qualitatiu. Mitja pàgina, programa de drets laborals. Mitja pàgina. Per acabar també he parlat de classe treballadora i no hem volgut diferenciar ni referir a la majoria de la classe treballadora. La majoria de la classe treballadora són les dones. La classe treballadora té una composició doble de gènere. Hi hauria companys que ja em dirien que això no haig de parlar de gènere, però com a mínim el que hem de reconèixer és que la majoria són dones. I crec que és força important que assumim, evidentment, que les companyes pateixen una doble explotació i que bona part, per no dir tots, i ara parlo únicament de tots els homes que estem en aquesta sala, ens convertim moltes vegades també en explotadors. Som els millors revolucionaris quan sortim de casa, però a casa hem explotat primer a les nostres mares, després a les nostres germanes, ara estem explotant a les nostres companyes i segurament reproduirem un model pel qual s'exploti a les nostres filles. Per tant, és necessari que ens dotem d'un programa perquè això no passi. Entre altres coses, per un tema de compromís revolucionari i també perquè si no hi haurà un bon grapat de companyes que marxaran, perquè veuran que aquest no és o aquesta no és la seva via revolucionària quan no demanem en cap cas que els companys homes assumeixin també aquesta condició de no explotadors dintre de casa. I per últim també crec que és molt important que discutim sobre quina és la intervenció que fem dintre del moviment sindical. Si jo miro en aquesta sala, és possible que vegi companys i companyes afiliats a 4 sindicats diferents i potser m'equivoco i hi ha fins i tot fins a 5 sindicats diferents, entre 4 i 5. Però hi ha una primera nota, que és que la majoria no estan afiliats a cap sindicat. La primera nota. Per tant, hem de fer una força reflexió sobre el tema de l'afiliació i la segona, si apostem per un determinat sindicat i no passa res per anar construint, o si no, com a mínim, si apostem per un front ampli d'unitat d'acció. A mi no em preocupen tant les sigles.
El que em preocupa fins i tot és que tinguem un moviment polític i no siguem capaços d'articular un gran front sindical unitari que plantegi el tema de la unitat i el programa combatiu com a essencialitat. No em donarà temps a parlar d'altres coses, que és la dialèctica entre partit, sindicat i moviment de masses, però és una de les altres discussions necessàries dintre de la qüestió de classe. I per últim, iniciava la meva intervenció fent referència a que ells parlen de la Unió Europea, o més ben dit parlen d'Europa quan volen parlar de la Unió Europea. La seva maleïda història és sempre la de fer-nos referència a un tractat i un any, i jo crec que nosaltres hem de parlar d'una altra Europa, també referint-nos a anys. Hem de parlar d'una manera molt clara que som plenament europeistes. I com som europeistes, defensem el Moscou del 1917, el Múnich del 1919, la Barcelona del 36, el París del 68, el Turí del 69, la Lisboa de 1974 i, per suposat, el Sabadell de 1976.